et vas oblidar d'on tenies el pupitre i no sabies quina era la teva taquilla. A més, no portaves la cinta dels cabells i anaves tota despentinada. De veritat, Mitsuha, que et dic que ahir estaves superrara. Segur que et trobes bé? El sake dels déus. I segur que als déus els agrada el sake fet d'aquesta manera? Esclar que els hi agrada. Us agraeixo que ajudéssiu el meu fill. L'Opa, el Clem. Ja sabeu que demà torna a començar l'escola. Ja heu acabat els deures? Estem en deute amb vosaltres. El meu marit m'ho va explicar una vegada. La corporació es dedica a explotar tots els recursos del planeta fins a esgotar-los i llavors el destrueix perquè ja no li interessa. Una feina dura? És fantàstic, et caso amb nena. Vosaltres també veniu de part seva? Sou uns pesats! No penso continuar participant en aquesta lluita! Ui, sou uns pesats! Què voleu, que us ataqui amb una altra bomba de salsa de soja? No tenen pares i sempre sóc aquí ajudant-los tant com puc. I jugo, els hi compro dolços i els hi dono un cop de mà amb els deures. Carceller Hannibal, el vicealmirall Momonga i la Shichibukai Boa Hancock hi han arribat. Per tota la presó hi ha cargols ràdio de vigilància que ho enregistren tot i envien les imatges en directe als monitors dels vigilants. Gràcies per la seva col·laboració, princesa Hancock. De res. Tingui, aquí té la seva cama, princesa. Pareu molta atenció als atacs aeris. No us separeu del sonar. Passo d'entrar en batalles perdudes. Soc massa jove per morir. Cagats. Què? Em pensava que teníeu més seny, els vells com tu. Contacte 35 segons. Errors de mesura. Correcció d'errors en curs. Alto, capacitat màxima 2 persones, porto massa pes, no em puc moure. Profunditat actual, exactament 3.400 metres. És evident, no? És el peix trípode. Hem d'arribar a una zona segura que més aviat millor. Ui, han caigut. No respiren? Sembla que es mengin el món, però a l'hora de la veritat no ho aguanten gens, oi que no? Doncs t'hauràs de conformar amb una de 30. Quants anys tens? En tinc 31. I ets? Soc soltera. Això tant se val. T'has de recordar d'on és la teva classe i no anar-te'n a la de l'altra senyoreta. Ets del grup 1 de primer. Aviam si se't fica al cap d'una vegada. Qui t'ha demanat que llegeixis la revista Playman? Això m'ho quedo jo! No! Tant que sí! Som a classe de llengua! Sí, Ayami Ogino. Ja me n'han parlat de vostè. No, però la residència d'una de les víctimes que estem investigant era a Tokorozawa, per això també m'han fet venir a mi. Però llavors, què volen dir les lletres de l'alfabet? Escolti, inspector Yokomizo. Perdó, em referia al germà gran. Miri, aquell nen d'allà no és en Conan Edogawa, el que ha comentat abans? La mare se'n va a una reunió ara i tornarà tard, entesos? A mi em sembla tot molt bé, però fer les coses a mitges amb gent que s'hi deixa la pell és la recepta perfecta pel fracàs. Però si ho deixes estar només per les meves paraules, és evident que en el futur qualsevol cosa sense importància la desmotivarà. Que bé, enguany la terra és bona. Això ens assegura que tindrem una bona collita. El meu fill m'ha explicat que el vau ajudar molt. Us estic molt agraïda, de veritat. L'Opa, el Clem. Au, vinga, va, que demà heu d'anar a l'escola. Ja heu acabat tots els deures que us van posar per les vacances d'hivern? Ni se us acudeixi. En Nobita i el seu amic ja han fet més del que els corresponia. Només faltaria que els anéssim a molestar quan estan ocupats. I jo he d'anar al lloc d'aquests i convertir-me en cavaller? Assimilar que una colla de desconeguts m'hagin rescatat i m'hagin dit que sóc Atenea. No entenc per què he de fugir. És absurd. No té cap sentit. No entenc per què he de morir. I vull que sàpigues que he pres la decisió d'anar al santuari per aclarir-ho tot. Que posseeixo aquest poder, sóc aquí. És perquè hi ha hagut unes persones que sempre m'han protegit. Cavallers amb un cosmos molt poderós, però no per això menys gentil. A partir d'ara, aprendré a controlar-lo igual que han fet ells. I si ho desitgeu, utilitzaré aquest poder pel bé de tots vosaltres. La meitat de les coses a la vida són problemes. I l'altra meitat és el que fem per mirar de resoldre els problemes. S'hauran acabat els vestits, les sabates, les bosses. I no vull viure en un món sense glamour ni sense marques. A això mai no hi estic disposada. La meva bossa preferida de Louis Vuitton! Porta cap aquí. No us baralleu per culpa meva. Ja sé que sóc molt bonica i que tinc un cos espectacular, però no penso tolerar que vosaltres dos us baralleu.
John es va jugar la vida per poder aconseguir aquesta informació per nosaltres. N'he de treure profit costi el que costi. I tant! Ara que els nostres amics estan en un mal pas, nosaltres els hem d'ajudar com sigui. Feu el que pugueu per enllestir-la aviat. Aquesta operació serà tot un èxit. És el moment d'esclavitzar la humanitat. Que no em podies deixar com estava? Per què no? Què t'importa com estigui si no em coneixes de res? Els humans no són escòria. Poden arribar a ser tan complexos com nosaltres. O potser més i tot. Tenen cor com nosaltres. És que he pensat que si s'emborratxava no treballaria. És un soroll semblant al que es fa quan s'obre una ampolla de xampany. L'olor que sento em recorda la del yuzu. Sap aquella fruita tan àcida? Aquests últims dies, mentre treballava, he sentit un soroll. Era com si algú obrís una ampolla de xampany. Ja ho ha dit l'inspector. Després de resoldre un cas no se'n recorda mai de res. I és ben veritat. Hauríeu d'haver vist com es desempallegava dels policies a una velocitat de por. Els va tombar com si res. Un rere l'altre. Aquell home és un mestre de cap a peus. Així no caldrà amoïnar-se mai més per la matèria primera i el desenvolupament d'invents no tindrà límits. Algun dia arribaré a ser un inventor de primera. I algun dia seré el creador d'un invent tan fabulós que quedarà exposat al museu per sempre. Potser vosaltres no ho entendreu, però jo tenia pares i era com si estigués sol. Hem de sortir d'aquest regne i ser lliures com el vent. Jo vull veure tot el món i després vull escriure un llibre. Noi, em moro de ganes de veure com seràs de gran. Però què t'empatolles? Això no ho poden fer! Hi ha molta gent que hi viu allà. Em fa molta vergonya ser noble. Això és com una presó. M'ofego en aquest aire tan podrit que hi ha. Estic presoner dins de casa meva.